Pues la veritat és que ha sigut una sorpresa eh, que en el refugi de la, de Antiaeri, que n'hi en la zona de Carmelites, després de que vam decidir eh, seguir endavant en la... Eh, diguem, excavant i llevant la terra que n'hi hava, ha sigut una sorpresa al trobar eh, l'eixida de tres galeries de l'única que n'hi havia hasta ara. S'han trobat a eh, s'han trobat tres eixides, tres galeries més i això és molt positiu perquè ens deixa veure que el refugi que n'hi ha, al que pues, no tenim accés o no existeixen en pla al respecte, pues, sí que es va descobrir un poc a poc i si és dimensions de lo que seria el, el refugi que tenim, que tenim a Borriana. Tot això que què que accedís des de, pues, des de la porta de, de l'església dels Carmelites, des de l'església de Sant Josep, i d'ahir va en direcció, diguem, cap al quios de la música i ahir, quan passa el quios de la música, és el moment en què han aparegut aquestes tres galeries. Eh, és una bona notícia i ara d'aquí de govern anem a estudiar, seguir en aquest projecte i seguir excavant, eh, a veure si la possibilitat de seguir excavant i de veure realment aquestes galeries cap on, cap on, van i sobretot l'estat d'eixes d'aquestes galeries. Recordar que aquestes obres estan dirigides per Ivan Cabrera, que és l'arquitecte de la Universitat de València que té, que en el que es va firmar el conveni per a, per a poder fer estes, este, diguem, les excavacions en el refugi i no hem d'oblidar que l'objectiu final és que el refugi pugui ser visitable que la gent conega la realitat eh, de la història de Borriana a través de d'aquest refugi que tenim pues, en, el nostre, en el nostre poble i que la gent vol conèixer cada dia més perquè sap que se van, se van trobant més, més coses. Recordar que este, que vam tornar a apostar, vam apostar per, per seguir excavant i ara mateixa pues, sí que s'ha aconseguit descobrir aquestes tres galeries i ara anem a estudiar aquí de govern eh, si sí, seguim endavant per veure bueno, tres galeries o part d'elles cap, a on, cap a on van.